Que cada vegada, cada any que m'heu convidat, doncs he estat aquí. Quan era alcalde, quan vaig deixar de ser, ara que ho torno a ser, i vaig fer aquí que anuncien com a diputat el senyor Tardà, coses de la vida. Jo des de fa poques setmanes, podríem dir, també soc diputat. Per tant, Joan, ens veurem per allà a Madrid i d'allà doncs t'ofereixo, o t'ofereixo, tu que tens experiència, a col·laborar amb tot allò que serveixi pel poble amazic, el poble català i el poble de Roses, lògicament. Aquí fem un pacte, ara Joan i jo mateix, i jo crec que això ha de ser un començament d'una història que esperem que tots que sigui molt maca. La majoria, o molts de vosaltres, jo us conec treballant, us veig pel carrer, ens saludem sovint per aquí, i sabeu que els catalans, com a poble, sempre hi ha matitzacions, però generalment tenim un sentiment democràtic profund, perquè sempre hem sigut un poble que hem estat sotmesos i que hem patit la manca de llibertat. Per això ens sentim solidaris amb vosaltres, amb tota la nostra, compteu amb tota la nostra simpatia, i sabeu que amb democràcia podem anar avançant. Vosaltres en aquests moments, la majoria de vosaltres sou catalans, teniu l'origen que teniu, però sou catalans, us contem com a catalans i desitgem que per això, sabedors del vostre origen i de la lluita del vostre poble, feu costat en el nostre poble, en el seu camí també per buscar, per arribar i aconseguir el màxim de sobirania i el màxim de tot el que volem tots els pobles, el màxim de llibertat. Moltes gràcies i per molt.